Avui us presentem l'estofat de jabalí. L'estofat de jabalí és un plat molt típic d'Alfara de Carles, del nostre poble. Bueno, us deixo en la nostra cuinera del restaurant, que ens explicarà tota la recepta. El nostre estofat, a diferència d'altres, nosaltres no macerem la carn en vi, perquè volem que estigui tendra, però en hores de cocció. I bueno, us presento una miqueta com ho fem. Primer comencem rehogant la carn. Salpebrem. A la carn li fiquem, l'aromaticem en romer. Incorporem l'aigua perquè la carn se vagi fent poquet a poquet. I la tenim unes 3 hores de cocció, una mica de vi. I després, a banda, fem el sofregit, que l'incorporem quan ja porta la carn 2 horetes de cocció, 3 horetes, segur. I anem incorporant totes les verdures del sofregit. Fiquem la... Mentre el sofregit també va fent-se. Quan el sofregit ja estigui cuit, l'incorporem les avellanes. Després ho triturem tot en un processador d'aliments. I quan la carn ja estigui més cuita, incorporem el sofregit a l'estofat. Una horeta més i l'estofat ja estaria fet. Una vegada que està la salsa ja incorporada i ja l'hem triturat, el resultat és aquesta salsa tan espessita, que queda molt bé. Estic saltejant les morenetes, que seran per a ficar-la de guarnició al plat. Ara emplatarem l'estofat. He agafat una bandeja. Normalment l'acompanyo amb patata, però pot ser fregida, patata al caliu. Avui he ficat un puré de patata. L'acompanyarem amb les morenetes que ja estan saltejades. Per últim, l'adornarem amb una rameta de romer. I aquí està el nostre estofat.